L'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa posarà en funcionament el sistema que permet inscriure els nadons al registre civil des dels hospitals. El procediment és molt senzill i la sol·licitud s'ha de realitzar dins de les 72 hores posteriors al naixement. Una mesura que ha sigut un èxit a Terrassa, primer municipi on s'ha aplicat la iniciativa. Hem aprofitat un circuit que ja tenim establert, mitjançant el qual els pares, quan naix el fill, se'ls dirigeix a la secretaria de la planta d'hospitalització, on pareixen les mares, i ells els fa un primer registre de les dades administratives per poder fer el primer tràmit per la targeta sanitària. Aprofitant aquest circuit, l'administrativa identificarà si entraria dins dels casos i oferirà als progenitors la possibilitat que se'ls ofegui el registre civil. Els casos que s'admeten a tràmit són tres. En el cas de fills matrimonials, si un dels progenitors és espanyol o quan els dos progenitors siguin estrangers però de la mateixa nacionalitat. En el cas de fills de parelles no casades, si la filiació s'estableix només amb la mare o si el pare biològic està present i tots dos signen la sol·licitud. La mesura permetrà agilitzar els tràmits administratius. Una vegada fet el registre administratiu, que això ja s'està fent dels hospitals, després havien de fer l'actualització al registre civil i, fet aquesta actualització, han d'anar a l'Institut Nacional de la Seguretat Social on han d'inscriure a una de les cartilles com a beneficiari. Per tant, fet tota la tramitació aquí, tant el que és del registre de les dades administratives, que ja fa molt temps que s'està fent, més el registre civil, els pares surten de l'hospital amb un 75% de la tramitació de la targeta sanitària feta. O sigui, els avantatges són molt evidents. Al juny el sistema ja estarà operatiu als hospitals de la regió sanitària de Girona i s'espera que es pugui posar en marxa a partir de setembre als centres de les regions de l'Alt Pirineu i Aran, Lleida i Catalunya Central. A finals d'any serà quan el servei ja arribi a la demarcació de Barcelona.